Arriba el fin de curso, acaben las clases universitarias, pero comiencen las prácticas formativas. Un periodo en el que muchos becarios se convierten en auténticos trabajadores. Y es que, según su informe de la Comisión Europea, 7 de cada 10 reconocen ir una carga laboral equivalente a la de un empleado. Porque para la empresa un becario hoy por hoy es coste cero. Entonces, y están ocupando realmente en muchos casos, o la inmensa mayoría, puestos de trabajo en toda regla. Per arreglar esta situació, les reivindicacions sindicals són molt clares, regular una llei de beques i retribuir el treball de l'estudiant. I és que el 58% dels becaris assegura no rebre cap tipus de retribució. Dentro de nuestras reivindicaciones hay unas fundamentales, una sería una ley de becas que regulara y homogenizara la gran variedad que hay. Y principalmente que los becarios tienen que tener una retribución y por ende una cotización tanto a la Seguridad Social como al desempleo. Como sabemos, las arcas de la Seguridad Social están en, en declive total y absoluto. Es necesario que estos trabajadores, junto con la, los trabajadores de economía sumergida, empiecen a cotizar y a eh, aumentar los eh, ingresos de la Seguridad Social. Per cada lloc en prácticas ya una de 20 candidats y es que España es el segundo país de la Unión Europea. Han en acabar els seus estudis, el que en la resta d'Europa el problema radica en que només el 36% aconsegueix un contracte laboral al finalitzar un fet que des de ciutadans vol canviar-se per això han demanat un estatut del becari on es distinguisca entre pràctiques i treballs en coberts no obstant ara falta rebre el suport de la resta de partits i sindicats. Nosaltres tendríem que conocer en primer lugar qual pues, és el planteament que tiene ciutadans i si des de coincidiera plenament con nostres reivindicacions pues seria positiva por supuesto. Fomentar els contractes de formació i els contractes de relleu són algunes de les fórmules per les que aposta UGT. L'objectiu és integrar els futurs treballadors amb les condicions d'ocupació més dignes possibles.